Benvinguts. I benvingudes. Soc la Clara I jo l'Andrés. i us venim a parlar sobre les nostres experiències de mobilitat. Jo estudio Enginyeria de Sistemes Aeroespacials a l'ETAC I jo estic estudiant Enginyeria en Sistemes Biològics a l'EAB. i ara mateix estic immers en un procés de mobilitat en el programa SICUE. Aquest programa és de mobilitat nacional i marxo a Sevilla a continuar els meus estudis el següent quadrimestre. Jo l'any passat vaig anar a Bolònia, a Itàlia, a continuar els meus estudis en un programa Erasmus. La veritat és que canviar de sistema educatiu pot semblar complicat a l'inici, però tothom entén la teva situació i t'ajuden molt. També és una sort la facilitat que tenim en la convalidació de les assignatures. Tot això també t'ajuda que, marxant d'Erasmus, pots aplicar a una beca que, depenent del teu país de destinació, poden ser de 200 a 300 euros, cosa que et pot ajudar molt. Desgraciadament, al programa Mobilitat SICUE no pots gaudir d'aquesta beca, ja que és la beca Erasmus. El procediment sembla més difícil del que és. Està tot molt ben detallat a la pàgina de mobilitat de cada escola i sempre teniu a la vostra disponibilitat a demanar cita prèvia al Departament de Mobilitat del CBL. Sí, i sempre hi ha una sessió informativa a la tardor i a la primavera on podeu presentar tots els vostres dubtes i totes les vostres preocupacions. Sobretot, sempre mirar els webs de les escoles, que està tot molt ben explicat. Res, que per ser enginyers no hauríem de tancar les portes d'aquestes grans experiències que podem viure. I animeu-vos!